Prop de 80 alumnes d'una vintena d'escoles d'arts plàstiques i disseny d'arreu del territori català han participat en la segona edició de les jornades de diàleg i networking APD en acció al Centre Cívic Joan Oliver Pere IV de Barcelona. L'APD en acció és una jornada de treball en el que els alumnes de segon curs d'un cicle formatiu d'arts plàstiques i disseny venen i expliquen una mica el seu recorregut, no tan acadèmic, però amb la voluntat del seu futur professional, i per tant expliquen davant d'empresaris el que voldrien fer, les seves potencialitats, per veure si l'empresari ho veu bé o podrien ser candidats a ser contractats o establir relacions amb aquests empresaris que han vingut per conèixer el talent que tenim immers a les escoles d'art. Doncs és molt interessant perquè normalment quan acabes d'estudiar i t'interessa buscar feina, doncs potser és una mica difícil trobar els llocs adequats, on no saps on trucar a portes, no? Ben bé. La connexió entre els estudiants i les empreses acostuma a ser molt arcaica, per així dir-ho. No estem acostumats a parlar amb empreses i les empreses estan molt acostumades a parlar amb molta gent i tindre aquesta experiència sempre és molt didàctic. Només pel fet de recollir alumnes com a empreses en un espai i donar aquesta oportunitat de presentar-te davant del món professional, jo crec que no sé si sortiran gaires sinergies d'aquí, però sí que és ja només donar l'espai per poder posar el contacte a persones que no tenen potser experiència professional amb altres professionals relacionats amb el sector, considero que és important. Ara, jo crec que és una molt bona manera de com despegar, no? Ens estem donant a conèixer no només els empresaris, sinó que també estem tenint companys diferents i jo què sé, potser veiem el projecte d'algú, jo per exemple, jo no faig moda, però sí que potser m'agradaria incluir les meves joies a la moda i potser si un companya està fent moda i m'interessa bastant el que està fent, també, podem parlar amb els companys i dir-los, que hacemos algo. Bueno, no sé si és la sort del meu cas, però tots demanant-te com un correu, com més informació, mostrant un interès sencer i no sé, molt de respecte, i si et donen alguna pauta o alguna cosa, sempre és com constructiu. Em sembla que tots els contactes són importants, però si jo crec que algun contacte interessant, no necessàriament d'empreses que estan aquí establertes, perquè hi ha pròpies empreses que et donen noms d'altres empreses, que és el networking més avançat que hi ha. Ens estan dient no només coses professionals, sinó també coses que poder et serveixen a l'hora de presentar portafolis o contactes entre companys. T'ajuden molt a poder comunicar-te. El nerviosisme que podries tindre previ a una entrevista de feina s'atreu bastant. Tens més comoditat, és més una conversa més que pròpiament tu aplicant a una feina. A tots els joves estarem d'acord en que ara en l'actualitat és com més difícil trobar treball i si ningú et dona una petita oportunitat, al final no pots transformar-te tampoc en un bon professional, llavors crec que és super necessari. Una trentena d'empreses han participat de la jornada que s'ha centrat en 4 àmbits: moda i complements, imatge i comunicació, disseny d'espais i de producte i artesanies del segle XXI. Me parece una ocasión estupenda para los estudiantes, también para presentar sus portfolios, sus proyectos y una ocasión también para las empresas para ver nuevos talentos emergentes y darle quizás una oportunidad profesional. Pues me ha gustado sobre todo la creatividad, la apertura de hacer cosas diferentes y adaptarse al mercado y sobre todo de expresar su propio ADN y que sin tener que ver un poco el nombre de la persona, que pueda decir mucho de ella los trabajos que me están enseñando. Estem veient un nivelazo, molt de nivell, estan molt ben preparats, inclús les mostres que porten, no? Ens han ensenyat llibres, ens han ensenyat maquetes i la manera d'expressar-se també, no? Això crec que és superimportant i veig que surten preparats amb això a tope. Entonces ya me parece que también la educación se está evolucionando y sigue el paso de la evolución tecnològica. I sobretot, a part d'aquesta sorpresa pel nivell i per la qualitat, sobretot lo interessant que pot ser per un empresari
per conèixer aquesta capacitat i aquest talent del jovent que surt de les escoles d'art del nostre país? A ver, yo creo que es muy importante que estén muy mentalizados en potenciar la creatividad, en potenciar la innovación, en tener ese espíritu de sostenibilidad en todo lo que creen y la diversidad en todos los públicos que puedan ir. Perquè al final són els joves els que pujaran tot, no? I per estar una mica al dia, doncs anem veient el que a ells els agrada i cap on te tiren. Home, segurament un bon consell serà que forces vegades hauran de baixar dels núvols i ser un punt més realistes, però en qualsevol cas ser realista no vol dir oblidar les capacitats que et poden oferir les diverses tecnologies, les noves tecnologies. Jo avui he vist aquí coses que m'han sorprès, però que segurament poden ser molt bones de cara a presentar productes i de cara a arribar a la societat i, com no, arribar a un client final per una empresa. Jo, personalment, el que recomanaria és que s'especialitzessin en el que més els agradi, no? Al final, jo sempre ho dic, quan treballes d'una cosa que t'agrada, sembla que no estiguis treballant mai. Vull dir que els hi veig bon futur professional.